En aquest vídeo veurem el pericó, Hipericum perforatum. És una planta vivaç, les parts aèries són anuals i les subterrànies són persistents, d'uns 30 a 100 centímetres d'altura. Viu a la vora dels camins, llindars, prats, camp obert i boscos clars. La tija és erecta. Les fulles són oblongues, oposades i sense pecíol. Tenen punts negres. Mirant les fulles a contrallum, es veuen els punts negres que són translúcids. Són les glàndules olioses que té la planta. Les fulles, els sèpals i els pètals tenen punts negres. Per trituració produeixen una substància de color vermell que es diu sang de Sant Joan. Família de les gotíferes. Les flors s'agrupen en panicles. Les flors són de color groc daurat amb 5 sèpals i 5 pètals. Té molts estams de color groc daurat, els quals estan soldats per la base en feixos. El pistil està format per la soldadura de 3 a 5 carpels. Floreix de maig a setembre. Per Sant Joan es troba florida. Les flors no fan olor ni tenen nèctar, però produeixen força pol·len. El fruit és una càpsula en què predomina el color vermell i verd. El nom Hipericum prové del grec hiper, per sobre, i eiken, imatge. Vol dir per sobre de tot, en referència a resguardar-se dels mals i del dimoni. Perforatum prové del llatí i vol dir foradat, degut a que al mirar a través de la fulla es veuen com forats, que són les glàndules olioses translúcides. La planta conté el glucòsid hiperina, que és de color vermell, olis essencials i flavones, polifenols. L'oli essencial s'utilitza com cicatritzant i antisèptic en les ferides, cremades i úlceres. La infusió s'usa per combatre l'ansietat i com antidepressiu i per afavorir la sortida de la bilis. Prendre infusions d'hipèric produeix al·lèrgia al sol i hipersensibilitat a la llum. Els seus noms: Hipericum perforatum, en català pericó, herba foradada, flor de Sant Joan, en anglès St. John wort. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.